Doncs estic molt content de poder presentar aquest llibre aquí, Tumulto. Em sap greu que no hagi pogut venir en Plàcid García Planas, que és un dels tres coautors, que és el director del Memorial Democràtic, perquè no li ha estat possible assistir a aquest acte, perquè tenia coses a fer al Memorial Democràtic. Però en tot cas tenim dos dels seus autors, l'Arnau González Vilalta, que jo diria que és l'impulsor d'aquest projecte, el professor Enrico Solà i de Cal, que tots dos, i també el Plàcid, doncs fan que aquest llibre tingui un interès, que jo, més que un llibre d'història, ja em corregiran ells si ho veuen diferent, jo el veig com un llibre que podrà ajudar a fer història, és a dir, ell mateix és una font primària sobre l'octubre de 1917, perquè jo diria que no hi ha perspectiva encara... 2017. De 2017, perdó. És que vinc de classe... Els historiadors tenim vici. Vam presentar llibres sobre la vaga revolucionària de 1917, però si estem parlant del 2017... Jo, quan em van dir, és que hem escrit un llibre sobre l'octubre, ja està publicat, vaig dir, ja, perquè, de fet, el van publicar, que devia ser el desembre... La primera setmana de desembre del 2017. No havia vist mai un llibre publicat tan de pressa. Ells tampoc. Jo no ho havia vist mai. I la qüestió és que encara que no es vegi massa, una mica soc coautor, perquè l'amic Arnau doncs, va enviar un qüestionari en castellà, vull dir, a diferents historiadors perquè el contestéssim sobre preguntes, i a mi em va arribar i jo vaig pensar, jo sol no el contesto, però amb el David, que estaven fent unes coses... David Martínez Fiol. Li vaig dir, si vols ho contestem junts i ho enviem. Com que estava en castellà, ho vam redactar en castellà, en el llibre hi ha fragments en català i fragments en castellà, però ho vam redactar en castellà. I bé, ho vam oblidar, fins que l'Arnau ens va dir, està publicat, i el que em veu enviar ja està publicat. Bé, però m'he sorpresa que arriba una ressenya d'una revista digital andalusa sobre Tumulto, publicada a Andalusia, i on pràcticament tota la ressenya s'entrava en les 10 pàgines que vam escriure el professor Martínez Fiol i jo. Ens deixaven de pasta de moniato i fins i tot m'ho vaig haver de tornar a llegir perquè vaig pensar, potser és que... Però jo m'he tornat a llegir les pàgines i continuo pensant que són molt ponderades com la resta i molt, però són les reflexions que hi havia o que teníem en aquell moment. I repeteixo que la ressenya, si després volen, la llegiré perquè la tinc, és digital i està en el mòbil, però s'ha de veure el que diu un i el que diu els altres. Després vaig saber que aquell senyor que ara viu a Còrdoba havia viscut molts anys aquí i havia estat amic del David. I jo no sé si perquè escrivíem en castellà o perquè coneixia el David, vull dir, però va centrar la crítica en nosaltres. I llavors doncs, es veu que devem ser molt dolents, però bé, en tot cas és una anècdota perquè els grans protagonistes del llibre són l'Arnau, l'Enric i el Plàcid García Planas, que avui no ens pot acompanyar. Pues bé, però precisem que la ressenya deia que eres un fanàtic. Que érem. Érem. Éreu un comando plural de fanàtics de l'estat islàmic català, quasi bé, plural, a punt d'atemptar o d'alguna cosa més perillosa. Tampoc exactament així, però bueno, és... Però ja, si voleu ja llegirem. No, entre altres coses deien que era allò que nosaltres sí que sabíem el que havia passat i no els altres, i que si no havíem llegit a Hosbaum o que si no sabíem que hi havia el Habermas i el patriotisme constitucional i coses per l'estil. I sí, coneixem el Habermas, i sí, coneixem el Hosbaum, i sí, considerem que hi ha un nacionalisme espanyol de la mateixa manera que hi ha un nacionalisme català. I em sembla que això... I també vam escriure que era unes males circumstàncies per precisament fer una historiografia que generés poc debat, precisament perquè érem conscients. I la veritat que t'he d'agrair una cosa, perquè ara està escrit una cosa que pensava, però que de cap manera hagués publicat. I ara està publicat i m'ho vaig tornar a llegir arran d'aquella ressenya i continuo pensant exactament el mateix i content que estigui negre sobre blanc, perquè al final és allò. Vull dir, si d'aquí 10 anys, d'aquí un segle, algú fa un estudi de què va passar a Barcelona l'octubre del 2017, jo penso sincerament que aquest llibre serà un llibre de referència. I haver-hi participat, encara que sigui una miqueta, doncs a mi m'agrada, però jo de fet us presentava a vosaltres, que sou els autors de veritat. Moltes gràcies.
Qui comença? Començo jo? Comença, vinga. Merci. Bona vesprada a tothom. A veure, cobreixo l'absència una mica de Plàcid García Planas, que és de formació periodística, ell gairebé diria de formació, tot i que ha fet un llibre d'història, redactat com a autor, és un home que va viure molt intensament com a corresponsal per La Vanguardia les guerres, sobretot sud-eslaves, i va continuar amb la dinàmica d'Orient Mitjà i sembla que fins a Afganistan, fins a arribar a un punt que allò 15 anys de cansanci van poder amb ell. Però el llibre té, el llibre Tumulto, Tumulto és per ser, el títol és seu, i la cita que encapçala el llibre és seu, és seva. L'origen del llibre ve de Plàcid i jo no ens coneixíem, i arran d'una exposició que va organitzar Arnau, amb qui hem fet 5 llibres en comú, estem a punt de sortir el 6è, vull dir que fem una cosa que no s'estila entre historiadors i menys entre historiadors hispànics, que és col·laborar. Ens vam conèixer, Plàcid dirigeix Memorial Democràtic, que Arnau havia organitzat aquesta exposició sobre la diplomàcia, els pols diplomàtics al voltant d'una suposada Catalunya independent, la possibilitat d'una Catalunya independent en 1936, i una exposició planificada durant 2 anys, molt bona, molt ben recercada, jo no tinc res a veure amb el muntatge de l'exposició, per tant no puc dir, i amb la ironia de que coincideix amb la dinàmica actual. Resumeixo, Plàcid i jo parlem, i ell espontàniament, tot i que es situa en un àmbit, no li agraden les definicions, però diguem que es situa en un àmbit independentista, va explicar una història que sembla no anar per aquí. És a dir, que ell, a Belgrat, en 1990, està al centre de premsa. Belgrat era encara una societat comunista, per tant, allò tenia un centre de premsa per als periodistes estrangers, i la màquina de tèlex comença a sonar. Els joves no sabreu que una màquina de tèlex era com funcionava la comunicació de premsa encara fa 30 anys i al llarg del gruix del segle XX, i comença a teclejar, i surt una declaració contundent del govern federal iugoslau assegurant que no existeix, que hi ha rumors que parlen d'una possibilitat de guerra civil, però que això no succeirà, que són rumors maliciosos, pa, pa, pa. I Plàcid ho mira, queda sorprès de la virulència, la duresa de les declaracions oficials, i s'adreça a un altre corresponsal de La Vanguardia, la que era corresponsal d'un diari madrileny, no sé qui era, però no, ell no ho posa el nom, per tant no ho posaré jo, que és de Sèrbia, i li diu allò, mira, allò, el que acaba de declarar el govern federal iugoslau, allò, què et sembla? Ah, això és una ximpleria. Ella va, obre el gran finestram del centre de premsa i es veu en un dia càlid mediterrani allò, tota mena de jovent passejant amunt i avall al carrer, i dius, tu creus que aquesta gent vol una guerra civil? Bueno, un any després ja hi havia una guerra civil. I és a partir d'aquesta reflexió molt senzilla, de que sabem com comencen les coses, no sabem com acaben, doncs que jo li vaig dir, Plàcid, bueno, escolta, em sembla una reflexió impressionant, em colpeja, hauries de pensar en fer un dietari, pensar en apuntar una mica les teves reaccions i aprofitar molts anys d'experiència com a periodista per situar el que veus i vius dintre d'una perspectiva més ampla. Però la gran ironia és que allò, després vam extendre Plàcid i jo la conversa a Arnau,
d'una manera perfectament natural i informal, però qui realment va agafar el tema i va establir el llibre és Arnau. Arnau, ara ho explicarà ell millor, però molt identificat amb l'independentisme, jo no, però hem pogut treballar i això no ens ha creat problemes, ell s'hi sentia durant setembre i octubre tan intensament assumida la situació, que no podia escriure. Ja ho explicaràs millor. I aleshores es va assumir, vam parlar d'un llibre ideal sobre els fets, allò interrogant els protagonistes. Ell no va esperar i va fer un circular, va enviar a tothom, havíem fet presentació d'un altre llibre sobre el procés en castellà a Madrid, els últims dies de setembre, doncs va circular ell aquesta enquesta de la qual em parlava Josep Pi, i la cosa va adquirint presència i força al llarg de setembre i octubre, fins que en un punt determinat vam acabar. Jo crec que és un llibre que té la virtut de tenir tres veus diferents. Tres veus diferents que tenen en comú la capacitat de comprensió mútua i enteniment racional. És a dir, que no tenen... cadascú té les seves passions o reaccions, però cadascú és capaç d'expressar-les sense ofendre les sensibilitats dels altres. Això no passarà ni passa amb tots els lectors. Hi ha lectors que, per exemple, amb els meus comentaris s'han quedat molt ofesos. El ressenyador Lara em va dir que jo era un pusilànim que deia el mateix que diuen a Madrid. Jo crec que no. Però bé, diguem-ne allò... total, és un intent de fer una visió d'una cosa que és tres professionals, dos historiadors, un periodista, relatant, que no són protagonistes ni de primer ni de segon, fins i tot de tercer rang, però que viuen una dinàmica, en el cas meu, però també d'Arnau, treballem sobre el tema. Per a mi la reacció era que no puc no comentar el que m'he passat la vida intentant interpretar per etapes anteriors. Si succeeix davant, literalment, davant del finestram de casa meva, allò no puc no tenir-ho en compte. He de mirar per la finestra, he de reaccionar. Una altra cosa és baixar i sumar-m'hi els uns als altres, perquè un dels fenòmens que hi ha és el sorgiment d'un espanyolisme al carrer, que era una cosa fins a aquell moment gairebé inimaginable. I també una atenció de premsa, de televisió, de ràdio, de periodistes escrits, també extraordinària, que a mi em va treure de casa i em va obligar a trobar-me al mig de les manifestacions. Tant les independentistes com les espanyolistes. Jo crec que és un llibre que té una certa gràcia, precisament perquè som uns professionals que reflexem o que meditacions, sobre coses molt diverses. És a dir, jo, format en la història social dels anys 70 i 80, doncs veig coses com la calor, que va fer al llarg del setembre i octubre, com un element que condiciona molt l'experiència. Un historiador que escrigui d'aquí 30 anys, ni que sigui 20, i no diguem-ne d'aquí 50 o 100, no tindrà ni idea de quin temps hi feia. Però l'estiu no va acabar mai, fins que la dinàmica en ella mateixa també va acabar. Per tant, la gent anava calenta per fora i per dintre.
Aleshores, ara han sortit llibres nous, el llibre de Santi Vila, el llibre de Coscubiela, que allò ens aproximen a el que era una mica el nostre, no diré exactament ideal, però sí una cosa que teníem present, que és que tant jo, quan començo a interessar-me per temes d'història de Catalunya, en particular a Catalunya als anys 30, l'any, l'Annus Mirabilis del 68, doncs em trobo amb el petit prestatge de llibres d'autors diversos, des de Jaume Miravitlles fins a Àngel Estivill, passant per Pere Foix o per altres, que són sobre el 6 d'octubre. I aleshores, són les raons per les quals jo hi vaig participar, jo em vaig sentir implicat, era un retorn a uns orígens meus, no necessàriament als meus orígens, però a uns orígens meus. I Arnau també, d'alguna manera, recull, ni que sigui amb una diferència de 30 anys, aquesta mateixa prestatgeria de llibres. Aleshores, jo crec que el llibre paga la pena de llegir. Qualsevol trobarà opinions que no li acabaran de convèncer, però trobarà també vivències que tenen aspectes, jo crec, molt tangibles, molt allò que es poden tocar i que representa, per tant, un testimoni interessant que paga la pena, bona expressió catalana, paga la pena llegir. Arnau. Bé, el llibre, com deia l'Enric, és una suma de tres dietaris, podríem dir, de tres persones molt diferents, tot i que puguem ser amics, com a mínim Enric i jo, i darrerament també amb el Plàcid, però que pensem molt diferent sobre molts aspectes, no només sobre la qüestió catalana, la qüestió nacional, sinó també sobre múltiples àmbits de la vida. Per tant, la interacció dels tres, estan tots encavallats, allò en cada, va un al costat de l'altre, no estan separats, per tant, no són tres llibres en un, sinó que és un mateix llibre. A l'hora de llegir-lo, estem dient nosaltres aquí que és fantàstic, perquè és el nostre llibre, no? Què s'ha de dir, no? Però a l'hora de llegir-lo, crec que és interessant en aquest sentit. És a dir, a una reflexió en un sentit, li segueix dues pàgines després, una a vegades contrària o a vegades allunyada, o fins i tot que rebata l'anterior. Per tant, no és un llibre que busqui crear un estat d'ànim al lector, una opinió uniforme, sinó més aviat expressar la diversitat de punts de vista, d'anàlisi sobre el que ha passat a Catalunya en els últims, o el que va passar de setembre a novembre. Segurament, no sé si per sort o per desgràcia, hi haurà pocs llibres que en un mateix volum ajuntin opinions diverses. Directament, els historiadors d'aquí 2, 3, 4, 5 anys, 10 o 20, sí que recolliran totes les sumes d'opinions i, evidentment, contraposaran unes a les altres. Però en un mateix llibre escrit directament per tres autors que pensen diferent, segurament costarà de trobar. És un llibre d'història? Bueno, sí, l'escriuen dos historiadors i un periodista, però no és un llibre d'historiografia. I aportem reflexions en la condició d'historiadors o de periodistes, però no pretenem sentar càtedra, dir això va ser així, sinó que senzillament deixem testimoni de les sensacions, dels contactes, de les converses que vam tenir al llarg dels mesos de setembre a novembre del 17 amb persones diverses. I en aquest sentit, el llibre som tres, però hi ha molta més gent. Com deia el Josep, jo vaig enviar l'origen, la meva intenció inicial era que, de fet, el llibre en principi hauria de ser, anava a ser en castellà. Jo vaig començar a escriure els meus apunts en castellà amb l'esperança que historiadors de la Universitat de Saragossa, de Sevilla, del País Basc, es prestessin a reflexionar sobre com veien des del seu territori, des de la seva ideologia, des de la seva visió historiogràfica, el que estava passant a Catalunya. La resposta va ser quasi bé nul·la, excepte un historiador, un parell d'historiadors andalusos, un del País Basc, en Josep i el David Martínez Iol, i algun altre, ningú va voler respondre. Alguns, amb certa actitud per escrit,
per escrit tot pot ser agressiu, tot pot ser molt simpàtic, depèn de com ho llegeixis, no? Però alguns amb un cert to de no em preguntis sobre aquesta colla de delinqüents, sobre el que està passant allà, i d'altres, historiadors, molts historiadors catalans, plantejant que es veien incapaços d'analitzar el que estava passant, que no volien deixar per escrit el que pensaven en aquells moments. És a dir, alguns historiadors a vegades podria semblar que només volem tractar dels morts, del passat molt, molt llunyà, i no pas reflexionar sobre el nostre present. Per altra banda, el llibre té pretensions de què? Som allò, la vanitat de tres que han cregut que les seves opinions tindran alguna rellevància? Va, ni sí ni no. El que hem volgut, a diferència, per exemple, de molts dels llibres del 6 d'octubre, que es van escriure uns mesos després, és deixar testimoni, però en directe, en el moment. Segurament moltes de les opinions que aquí hem deixat publicades, ara mateix no les signaríem o les modificaríem, perquè evidentment tot pas del temps modifica les percepcions que un té sobre el que ha viscut, sobre el que ha llegit. I per tant, segurament la gràcia que té el llibre, més enllà de que hi hagin opinions contraposades, és que està, és el producte de les notes que es van anar prenent en el mateix moment dels fets d'octubre de l'any 17 català. Segurament, si tinguéssim molts dietaris de la Guerra Civil Espanyola, molts més dietaris de la Segona República, i no pas memòries escrites 20, 30, 40 anys després, tindríem, o a l'exili, tindríem una sensació molt més propera al que realment van viure aquelles persones. Amb un exili pel mig, amb una guerra pel mig, evidentment les teves percepcions i els teus judicis sobre el que va ser els anys 20, els anys 30 o el període que sigui, són radicalment diferents. Per tant, senzillament el que vaig o el que vam pretendre a l'hora d'incitar-nos mútuament a escriure aquests apunts, aquestes notes, és que els nostres col·legues o nosaltres mateixos d'aquí 20 anys, un dia determinat, algú ens digui fàgim una conferència o escriguem un article sobre l'octubre del 17 i ens puguem rellegir i estorar-nos, quedar sorpresos de què coi pensàvem el dia 27 d'octubre sobre la proclamació fictícia o real de la independència de Catalunya. És a dir, és un llibre que pretén ser un testimoni. No sé si n'apareixeran 10 més el proper any o si tots seran reflexions a posteriori. Com deia l'Enric, en Santi Vila, el Coscubiel, el Vicent Partal, no sé si ja està a la venda o no, i el mateix Puigdemont ha anunciat que publicarà un llibre en francès i en neerlandès, i no sé si també en anglès, a finals del 2018. Però tot això serà posteriori. Jo no sé si Puigdemont tenia un dietari, escrivia un diari i si l'arribarà a publicar. Seria el testimoni més interessant, segurament pels historiadors. Per tant, el llibre senzillament pretén fer aquesta tasca que tot historiador voldria sobre el període que estudia. Trobar correspondències, epistolaris, acabassos, però també trobar dietaris, apunts, textos escrits en el mateix moment, en calent, sense reflexió, per tant, el que no fem els historiadors. Hi ha en un llibre de fa uns mesos, publicat en castellà sobre el proceso, ja ens vam aventurar molt a escriure sobre una cosa que encara estava en moviment, i aquí directament vam decidir tirar milles i explicar què pensàvem. I el que pensàvem, evidentment, té una doble vessant, i jo insisteixo molt en alguns dels meus apunts. Una cosa sóc jo historiador i l'altra és jo que n'opino sobre els meus posicionaments polítics. No és el mateix. De fet, jo crec que el Plàcid no tant, però tant l'Enric com jo, en el que aquí està escrit ens despullem bastant i no ens autocensurem gaire. Això pot tenir certes virtuts d'aquí uns anys perquè ho llegeixi, avui pot generar antipaties o fòbies o fílies vàries i diverses, però crec que és i és el que és interessant, l'autocensura. Segurament si algun apunt que escric jo arribés a algun dels múltiples jutjats de Barcelona que investiga no sé què, tot podria derivar en alguna acció.
Per altra banda, també incorporem moltes altres veus. Per exemple, la d'alguns diplomàtics, que no estan evidentment citats amb el seu nom, perquè estaven i estan en càrrecs encara oficials, però ja portem opinions, jo crec que interessants, sobretot pensant que tant els informes consulars com de les ambaixades, com la documentació pública, política de Moncloa, la de la Generalitat, com que es filtra tot, potser d'aquí uns mesos veiem tota la paperassa de la Generalitat publicada a la premsa, però respecte a les opinions diplomàtiques i governamentals caldrà esperar 50, 60, 70 anys per poder-les llegir. En aquest sentit, fem unes petites prospeccions a través de l'intercanvi de certs correus electrònics meus amb alguns representants del cos consular de Barcelona i on s'aporten, i també entrevistes en directe, on s'aporten doncs, opinions prou contundents respecte a que si no hi ha violència, doncs evidentment aquí ningú es mourà. I aquesta qüestió, la de la violència, de fet, Enric ens ho explicarà si vol també, és el motiu de la portada. La portada és una bomba a punt d'esclatar, forma part d'un quadre del Museu del Risorgimento de Torino i és una bomba que està en camí d'explotar. La nostra sensació compartida, i per això el primer punt del llibre és el que comentava l'Enric sobre el Plàcid a Belgrat a principis o a finals dels 80, principis dels 90, és que aquí podia haver esclatat alguna cosa. Amb el pas dels mesos i dels anys segurament la sensació no serà aquesta i potser alguns de vostès o de vosaltres no la vau tenir aquesta sensació. Però ahir estava fent una visita guiada per uns alumnes francesos d'un institut a l'exposició que comentava l'Enric i un estudiant de 16 anys, quan s'havia acabat la visita, em va dir «Em pot explicar què va passar el mes d'octubre a Catalunya?» Perquè ho llegíem a la premsa, ho veiem a la televisió, eren uns estudiants de batxillerat bilingüe espanyol-francès i ho llegíem i no ho acabàvem d'entendre. Podia haver esclatat una guerra civil? Em va preguntar, com la del 36, o sigui, jo li vaig dir, la sensació en aquells moments, potser ara rectificaria aquest criteri, és que no sé si és una guerra civil entre milícies i exèrcits i gent uniformada, però que aquesta bomba estava o podia esclatar en algun sentit, sí, jo la vaig tenir. Potser d'aquí 10 anys, tots nosaltres, aquest record l'hem esborrat i hem sobreposat una capa de que tot era fictici, tot era virtual i les declaracions no volien ser efectives. En aquells moments no sé quina sensació teníeu vosaltres. Jo afegeixo algun comentari. Perquè crec que el llibre, almenys per mi, però dialogant lògicament amb Arnau, fent el llibre i després, jo he après extraordinàriament del que he viscut durant els últims mesos del 17 i fins i tot els primers mesos del 18. He après moltíssim com a historiador perquè m'he passat la vida mirant les coses a través de papers o a través de records, del que m'explicaven, de memòries heredades, personals, de desconeguts que entrevistava, i ara em tocava veure. Doncs, primera lliçó, tothom patia angoixa, tothom. No vaig trobar una sola persona que no estigués patint una forta, forta tensió. Fossin independentistes a rabià o fossin espanyolistes furibunds, és igual, tothom estava tens. Ja he dit lo de la calda, que allò, a l'estiu mediterrani quan no s'acaba, quan l'inexistent tardor no arriba, genera un efecte que
pot ser una setmana tràgica com la del 19 o, com diuen els barcelonins del 17, una setmana còmica. Però, diguem-ne, hi ha un efecte que el clima té sobre tots nosaltres. I, fruit de bastant diàleg entre Arnau i jo, hi ha una cosa que està implícit en el llibre, però no explícit, que és una revolució que es reflexa sobretot en els mitjans socials. O sigui, és una revolució de smartphone. No és una revolució allò de periodistes. L'article d'Arnau en el llibre que vam fer, El processo separatista en Catalunya, com és el subtítol? Anàlisis d'un passado reciente. Doncs del 2006-2017, doncs l'article d'Arnau és sobre la crisi d'elits reflexada en la incapacitat de la premsa de liderar opinió. Hi ha de perseguir opinió, però no la pot liderar. I la dinàmica és una dinàmica de flash mobs, de crides en el qual jo crido 10 amics, que criden a 10 amics, que criden a 10 amics, i es pot omplenar un encontre, molt més que no pas de grans conspiracions. I fins i tot el tema de la manera d'organitzar i muntar el referèndum del dia 1, a part de valoracions jurídico-polítiques sobre la seva rellevància, torna a reflexar aquest caràcter. Per tant, hi ha una altra dinàmica documental d'aquest procés, d'aquest octubre calent català, que és tota la informació que penja en el caos online, que jo en sóc massa vell per voler escarbar, però que alguns altres, Arnau sí que ho mira, però diguem-ne alguns altres que no tenen res a veure amb el llibre i ni amb projectes particularment semblants, doncs allò es passen moltíssim temps com a historiadors escarbant en el que es diu online. I finalment, per a mi és molt important dues coses, i ara allò per a posar una mica de pebre a l'acte i fer-ho més controvertit. Un és la sorpresa. La sorpresa més grossa és l'acabament, ara per ara, no sabem mai el que pot passar, és una dinàmica en la qual l'exèrcit no intervé. En tot el que passa abans, des que les revolucions espanyoles deixen de fer-se a Cádiz i es fan a Barcelona, doncs l'exèrcit té un paper considerable. Es pot entendre la història catalana del segle XX com una alternança entre dinàmica catalanista i dinàmica militarista espanyola. Dictadura Primo Rivera, franquisme, mancomunitat, generalitat, tot i la revolució, i aquí també es pot aplicar això fins i tot al cantó republicà, franquisme, postfranquisme i recuperació de la Generalitat. Per tant, és allò, una situació que no requereix o en la qual no es contempla, o potser sí es contempla, però no sàpiament, s'ha de dir, no es demana la intervenció de les forces armades, es fa amb policia. Insisteixo, això és nou. I segon, per a mi, vist des de fora fins a un punt, no sé, estudio l'independentisme, però no em considero independentista, però tampoc em moriria de desesperació visquent a una Catalunya independent. El tema és que he perdut el fil un moment al parlar de mi mateix, que no hi ha hagut una, que hi ha una, hi ha hagut, millor dit, una infravaloració molt considerable del cost de fer un canvi. Una revolució
pacífica, jo crec que és una revolució, és part del que he après, és a dir, es produeix una revolució parlamentària el 6-7 de setembre i es produeix una revolució parlamentària també amb la pròpia proclamació de la, de la independència. Sia en les que sien les explicacions a posteriori d'uns i altres. Però aquesta dinàmica de canvi no ha... Hi ha una convicció, i per a mi ha estat extraordinàriament sorprenent veure la seguretat amb la qual molta gent estava segura de que el règim espanyol, diguem-ho així, cauria. I cauria en el sentit que acceptaria, sense cap actuació ni cap resposta, el que es fes a Catalunya. I que no hi hauria dificultat. Pel moment realment no hi ha hagut costos, que és una cosa que meravella, curiosament, molt més a fora que no pas dins. Veurem com acaba, perquè és un procés que està encara viu. Estem com sobre un volcà, si no sobre una bomba fumejant, doncs sobre un volcà fumejant. Pot petar el volcà o no, veurem. Em sembla veure canvis d'una, com dic, no hi ha hagut una militarització de resposta ni actuació, hi ha hagut una actuació civil convençuda de que amb pressió civil es podien produir canvis polítics sòlids, contundents, allò d'esquerdar una estructura de poder, que ara per ara no s'ha fet. Allò, per tant, jo crec que s'està davant, sobretot veient el paper de mitjans socials i d'opinió manifestada al carrer, davant d'una mena de laboratori d'experiència europea que és complicat això de viure en un laboratori que mires per la finestra. Jo ho deixo aquí perquè literalment no sé el que succeeix. El que succeeix i el que succeirà. Sé el que em diuen que ha succeït i el que puc observar. Més, i a veure si teniu opinions, crítiques, preguntes o el que sigui. A veure, en primer lloc, el que es destila dels testimonis que aquí recollim és que viure la història en directe és molt angoixant. O sigui, estudiar el passat pot ser un període més o menys dramàtic, més o menys trist, et pot agradar més o menys, t'hi pots sentir més proper o no tant, però viure la història en directe té un punt d'angoixa i de sensació que el que passi o el que facis realment tindrà conseqüències sobre la teva vida. I això a vegades, si tens 30 o 40 anys i no has viscut en cap moment de canvi històric, l'octubre del 17, per a alguns, a mi em va passar, doncs sí que em va crear la sensació de que allò podia canviar l'hàbitat en el qual vivia, a millor, a pitjor, o en un sentit o en un altre. Per tant, és angoixant a vegades viure moments històrics transcendents que, amb el pas de les dècades, els historiadors els mirem, els analitzem i ens semblen fantàstics per escriure llibres, per fer documentals, pel que sigui, però en moltes ocasions no som capaços, també evidentment és impossible, tenir una empatia amb aquell personatge del passat que potser ho va viure amb una angoixa existencial descomunal. Per tant, l'octubre de l'any passat, i segurament moltes de les persones que encara avui en dia tenen processos judicials, estan a la presó o que sigui, té conseqüències reals. És a dir, segurament el que una de les coses que s'havia anat covant els mesos anteriors és que no tindria conseqüències el que passés. I tot i que en té moltes menys de les que podíem preveure molts dels historiadors que aquí estem assentats, asseguts, perquè la sensació també era que això tindria una resposta molt més dura, no va ser suau la de l'octubre, però si ens ho mirem amb molts historiadors, va ser suau, cops de porra és
allò, la versió més amorosa i més simpàtica que les forces d'ordre públic espanyoles han portat a terme els últims 200 anys. Les armes de foc han sigut les seves amigues i de tots els cossos policials i exèrcits d'Europa, eh? No en aquest sentit, no especifico només a l'espanyol, però això és el més suau que podrien fer. La meva sensació, la de molts altres, és que hi hauria alguna cosa més dura. Per altra banda, elements que potser amb el pas del temps es perdran. Evidentment, la premsa internacional estarà plena d'articles sobre l'octubre, novembre i setembre del 17 a Catalunya. I això ens podrà portar d'aquí uns anys a analitzar-ho i dir, doncs mira, l'opinió pública va focalitzar la seva atenció durant unes setmanes a Catalunya i realment va ser així. No era una temàtica perduda al mig d'un oceà de notícies internacionals, sinó que era una notícia de primer ordre. Però hi ha un altre element que segurament, per la societat en general, quedarà més esvaït, que és que els historiadors, molts historiadors catalans, el mes d'octubre i principis de novembre, ens van veure assetjats per la premsa estrangera, que buscava explicacions, buscava un discurs. No tenia per què ser un discurs complex i un discurs elaborat i un discurs pròpiament d'historiador. De fet, el discurs ja el portaven fet de casa ells. Ells volien un historiador català que recités en moltes ocasions el punt de vista que ja portaven de casa, que quin era? El poble català durant segles s'ha vist sotmès, és un poble revolucionari, és un poble que lluita per la seva llibertat, i en part era aquesta la realitat, però quan començaves a matisar, quan començaves a posar d'altres elements, quan els deies, d'acord, però la societat realment està dividida en aquest sentit, d'acord, però si em fas parlar de Lluís Companys, parlem també de la Lliga i del paper i de... No, això no m'ho expliqui. El públic francès o el lector belga o d'on sigui no vol que li expliquin complexitats d'un petit territori perdut al mig del Mediterrani. Volen un relat fàcil, bons i dolents, herois, mites, màrtirs. Sí, com sigui, ens van veure assetjats per la premsa estrangera. L'Enric va sortir no sé quants cops a Al Jazeera, a la BBC, a ràdios australianes, als llocs més varis i diversos. Premsa escandinava, la competència als diaris d'Oslo, jo mateix i molts d'altres, ràdios, televisions franceses, belgues, d'on fossin. És a dir, això, aquesta percepció, si no gent com nosaltres o molts d'altres la deixen per escrit, segurament quedarà senzillament en una suma d'articles de premsa. En canvi, hi va haver un interès real que només té un paral·lelisme amb el dels anys 30. No hi ha cap altre moment de la història del segle XX-XXI i fins i tot del segle XIX, que Catalunya mereixi tanta atenció. I no sé si tornarà a existir aquest moment. No sé, potser d'aquí un any Catalunya és independent o d'aquí 10 anys, el que sigui. Però hi va haver una atenció real, un interès realment molt destacable. I jo ara que estic repassant totes les hemeroteques digitals i físiques d'Europa i de Llatinoamèrica, analitzant què deia la premsa de mig món sobre Catalunya als anys 30, doncs és l'únic paral·lelisme que hi trobo. Per altra banda, revolució institucional, producte d'una revolució o d'una massa o d'una pressió ciutadana al carrer manifestada durant anys, i en un moment determinat aquesta revolució institucional que es fa, que es produeix el 6-7 de setembre, decideix després del 27 que ha arribat el moment d'acabar amb allò. I això ens porta, em porta l'Enric també, tant en aquest llibre, aquí potser no tant perquè encara ho havíem de madurar, però en un llibre que estem preparant sobre com el catalanisme ha analitzat o vist el moviment feixista al llarg del segle XX, a una percepció que és que el nacionalisme català no té visió d'estat. No entén que si vols fer un estat has d'actuar com un estat encara que siguin les formes només. Que quan tu, aparentment, entre cometes, et rendeixes, no pots rendir-te i estar, que has de fer una sèrie de gestos simbòlics abans de retirar-te. No hi ha visió d'estat. No hi és.
hi havia la confiança en què Madrid negociaria. M'ho explicava un corresponsal holandès a Madrid. També és veritat que el govern espanyol confiava en què el govern de la Generalitat, abans d'arribar el 27 d'octubre, fes un pas enrere, però no hi ha visió d'estat. Tu no pots desafiar un estat com l'espanyol, que realment ha demostrat que amb totes les crisis que té aguanta, i això és un canvi també històric remarcable. Crisis de tot tipus, amb el partit, el govern, amb més casos de corrupció d'Europa Occidental que competiria amb la democràcia cristiana italiana dels anys 80 i 90. Però no, hi ha desgast, evidentment, per escons, però no hi ha un desgast, no s'enfonsa, no es dissol res, no hi ha canvi de sigles. El PDeCAT, Convergència, sí que s'ha acabat mutant en forces diverses, però el Partit Popular i el poder institucional espanyol canvia de rei, no hi ha realment aquella sensació que podria haver-hi a finals de l'any 17, de l'any passat, que a Espanya alguna cosa acabaria canviant. I deia, parlava l'Enric de... I dues anècdotes només. Fa uns mesos, quan vam presentar... No, quan va vindre un historiador canadenc, l'Adrian Schubert, d'aquí a la universitat, de fet li vam donar el llibre aquest del Proceso en castellà, per tant, i no el va voler. Hi ha una sensació que els mitjans de comunicació estrangers estaven molt interessats, i estan molt interessats, de fet, perquè els hi depèn com els hi resulta fàcil durant uns mesos connectar-ho amb el Brexit i connectar-ho segur que amb el Movimiento 5 Estrella, ara, i populisme per aquí i per allà, però després hi ha un cert àmbit de la historiografia internacional, hispanòfila, hispanistes, que això de la qüestió catalana els cansa molt, els hi molesta, els hi crea una mena de turbulència en la seva visió de la història d'Espanya i no en volen saber res. Ho posem aquí, no perquè és molt simpàtic i molt bona persona, l'Adrian Schubert, però ell ens venia a parlar d'Espartero i li donem un llibre sobre allò i hòstia, no m'expliqui allò, històries del que passa aquí a Catalunya. I això em porta, i amb això acabo, i vincula amb un altre llibre, ja no sé quin llibre, no era aquest del Proceso a Madrid, amb la sensació de que no hi ha voluntat per part de molts historiadors espanyols d'intentar entendre què coi passa a la societat catalana, no ara, sinó a l'últim segle. I per això, en gran mesura, algunes de les respostes que podeu llegir aquí, sobretot d'algun historiador de la Universitat de Saragossa i d'altres, són d'una agressivitat, que jo no sé si en directe, persona allò cara a cara m'ho hagués dit en aquest to, però per escrit eren de quasi bé de todos a la prisión i pelotón de fusilamiento. Senzillament és un testimoni. Ens agradaria que n'hi haguessin 10 més. Fos d'un historiador, fos d'un taxista, fos d'un mosso d'esquadra. És a dir, si hi ha mossos d'esquadra, siguin dels comandaments o siguin agents que han portat i escrit un dietari, seria fantàstic. Si hi ha consellers que ho han fet, jo no sé si Santi Vila tot el que ha escrit ho pensava ja el dia abans de plegar. No ho sé. Per tant, els dietaris tenen un defecte, tenen defectes i tenen virtuts, però són pels historiadors material extraordinàriament interessant. I res més. Moltíssimes gràcies, donem torn obert de paraules i si algú vol preguntar alguna cosa. Algú ha escrit un dietari sobre aquests mesos? No. Té intercanvis de mails molt interessants que algun dia els publiqui. Has d'engegar. Està apagat, està apagat, s'ha d'engegar. Que en el cas hipotètic que hi hagués algun al càrrec de la Generalitat que hagués fet tal cosa, avui dia saps perfectíssimament que no t'ho dirien, entre altres moltes coses, perquè serveix per incriminar les persones, no? I per tant, que jo crec que és l'altra part que s'hauria de, diguéssim, de veure i estudiar, no? Però amb la petita modèstia de persona que és historiador i està dins
a l'assumpte aquest, més o menys. Jo, si alguna cosa m'he adonat, és que mai més tornaré a dir a classe que els diaris serveixen per entendre la realitat. Perquè no ho tornaré a dir mai més. Perquè he viscut en directe moltíssimes coses que els diaris han intentat explicar que eren perfectíssimes mentides. I no només eren perfectíssimes mentides, sinó que quan tu has intentat, per exemple, jo dues vegades ho he intentat amb l'Isabel García Pagán i amb el, i amb aquest altre tan celebrat, l'italianista, no? El Juliana, l'Enric Juliana, els he intentat dir, home, no, és que això no, el que esteu dient no és veritat. En aquesta reunió no hi havia aquestes persones que esteu dient. En aquesta reunió hi havia aquelles altres persones, però com que no els hi quadrava, havien anat a la reunió aquelles persones i tu dius, hòstia, és heavy això, eh? És molt heavy des del meu punt de vista com a historiador. Per tant, diguem-ne, si accepteu la recomanació, eviteu, perquè això ja no és una font real d'informació per als historiadors. Segona qüestió, perdó, eh? No, no, totes les que... Segona qüestió, no és que no hi hagi sentit d'estat, és que el que es va dissenyar pensant que s'estava en un estat democràtic. Jo el que crec és que no hi ha un coneixement real de la història d'Espanya. Vale? Aleshores, perquè la gent veu el franquisme molt lluny. Però els tios que a l'any 1976-77 tenien 18 anys, eh? I eren franquistes, avui ocupen moltes posicions en el món institucional espanyol. El del jutjat número 13, aquest famós, que és un franquista renomat, no? Aquest senyor actua des d'un punt de vista, des d'un punt de vista ideològic, no des d'un punt... I això, el que no es va voler admetre és que l'estat espanyol estava a mans de, no tot, però una gran part, a mans del franquisme. Jo crec que això és el que no... Com que hi ha una certa il·lusió sobre el que va ser la transició, nosaltres vam creure que perquè els franquistes van admetre que podia haver-hi canvis de govern, no? Això també havia afectat en la transformació de l'Estat, i això no és veritat. Hi ha una roca, per dir-ho així, no? La roca aquesta, que és el que el Carles Viver i Pissunyer, que és doncs, un anglès, no? Jo li vaig dir, no recordo, amb les reunions que hi havia famoses, no? Dins, jo vaig dir, vostè es pensa que la independència l'aconseguirem amb un batí de seda, dutxant-nos al matí i fotent-nos un te? Això no va així. Mai ha anat així, això. Llavors, aquesta idea de la llei a la llei i tot aquest tipus de... aquest disseny, no?, que es va fer d'aquesta manera, amb una certa il·lusió, doncs quan va arribar el moment més cru i àlgid, per dir-ho així, no?, què és el que va fer por? Bueno, a nosaltres no ens han d'explicar que l'espanyolisme existeix, perquè, perdona, existeix des de fa... des de l'Erru, a veure si m'explico, no? Això sempre ha existit aquí. El que passa és que ara sortia d'una forma agressiva al carrer i això podia comportar una confrontació que quan la nit d'autos es va fer aquesta pregunta a les persones que estaven a la reunió famosa, van dir que no volien assumir-ho això. Ja està. Aleshores, jo em vaig llegir el llibre del Vila no en prevenció, perquè entre altres coses és amic meu, fins i tot li vaig escriure per demanar-li quina era la versió original, si l'espanyola o la catalana, perquè volia saber... No, perquè vaig dir, a mi m'agrada llegir els llibres en versió original, no? Com les pel·lícules, no? I ell em va dir l'espanyol, dic, ah, l'has escrit per Espanya. No? És a dir, no l'has escrit per Catalunya, l'has escrit per Espanya. Que és que, i el llibre es veu de tres hores lluny que l'ha escrit per Espanya. Entre altres coses perquè no aporta res que, diguéssim, no sàpigues qualsevol dels que està aquí i que llegeix la premsa. Primer perquè el llibre no l'ha escrit ell.
No, sí, cap dels llibres del Vila els escriu el Vila, no? Però això no és un defecte, hi ha molta gent que fa això, no? Però sí que reflecteix el pensament del Vila, però no té la vivència del Vila, que no és exactament el mateix. I després hi ha una cosa que jo crec que hem de fer una llarga mirada, no? Una més llarga mirada. Aquest matí he començat a llegir el llibre d'aquest senyor d'aquí al davant, no? Amb el Mas Colell, i l'Ivan Planes, no? Sobre l'època, no? Turbulències i tribulacions, crec que una cosa així es diu, sobre l'època en la qual ells eren els capitostos, per dir-ho així, del Departament d'Economia, no? I que va generar un dels conflictes més grans que hem tingut en els últims anys, des d'un punt de vista econòmico-social, i que a més ha tingut unes repercussions molt grans en el moviment independentista i com aquest s'ha posicionat en relació a les aliances possibles per tirar endavant. Exemple, el Coscubiela en qüestió, si fos fidel a la tradició del suc, mai diria aquesta bestiesa de un pont tallat, aquí a la dreta, allà a l'esquerra, perquè és contrari al compromís històric, que és el que defensava el suc en l'època de predomini dels eurocomunistes. I això de què ve determinat? De les famoses retallades que s'atribueixen a aquests senyors. I és clar, tot això també impacta la falta de reformisme, per exemple, una de les coses més acuciants que jo he vist a l'administració és la falta de reformisme. No hi ha ningú que tingui esperit reformista. I això sí que és una gran, diguéssim, diferència en relació al catalanisme històric. Perquè el catalanisme històric, ni que fos conservador, era reformista. No? Aquí no, aquí és la preservació de l'estatu quo. Per això ens porta a la discussió d'ara. És a dir, els que s'han rendit, per dir-ho així, si voleu dir d'aquesta manera, no? M'és igual a mi, no, tant me foten els qualificatius, el que estan pensant és en termes de recuperació del poder stricto sensu, ni que sigui així de petit, però i no hi ha res, cap més ideal entre mi. No? I per últim, i perdoneu que m'hagi allargassat, ja no sé com sintetitzar-ho això, però no em surt la paraula, però hi ha un aspecte de tot aquest procés que no el sabem calibrar del tot bé, no? És a dir, aquí, per què s'ha pogut produir aquesta eclosió de les classes mitjanes revoltades, per dir-ho així, no? Més que revolucionàries, són revoltades, i que estiguin, no?, tirant endavant. Perquè allò que va estar durant anys el gruix central va fer un desplaçament cap a, no?, va desplaçar-se. Aleshores, per primera vegada, aquest desplaçament ha portat que el catalanisme històric, per dir-ho així, hagi saltat pels aires, absolutament, no? I aleshores no hi hagi voluntat de reforma d'Espanya, diuen, tomar pel sac Espanya, no? Ja ho he intentat milers d'anys, això, doncs ara intentem una altra cosa, collons, a veure si som capaços de fer-ho, no? I ja sí, amb això acabo, no? Jo d'alguna cosa estic convençut, és que això que vosaltres en dieu, com ho dieu, l'octubre català, no?, és per a la generació ara la guerra civil. La guerra civil deixarà de ser un mite per als joves que hem viscut això. Pels joves que hem viscut això, el mite serà això a partir d'ara. Perquè això és el gran momentum, no?, d'una generació a la qual sempre li hem parlat que la heroïcitat més gran era la guerra civil. I la heroïcitat més gran per a aquesta generació serà el moviment de l'1 d'octubre. D'això n'estic convençudíssim. I aquí hi haurà també un canvi de paradigma molt gran. Des del meu punt de vista, per sort. Independentment de que jo tingui conviccions independentistes, però ho dic perquè
fotrem taula rasa, per dir-ho així, d'unes historietes que ja n'estem fins als collons, la gran majoria. M'entens? Perquè aquesta idealització dels anys 30, no? A mi em sembla exagerada, no? Entre altres moltes coses, perquè tots eren molt savis, però ens van fotre en una guerra civil, saps? Per tant, vull dir, jo en aquest sentit prefereixo això, que en el capdavall aquí no hi ha hagut cap mort. I per tant és un moviment de major valor democràtic, no? Que no pas el que es va fer als anys 30. I per tant és més reivindicable que la guerra civil dels anys 30. Seràs espanyolista o seràs independentista? Però dins el camp dels independentistes és evident que no hi haurà la dissensió que hi ha en la guerra civil d'aquells que eren de dretes catòlics i es van haver d'exilar perquè la FAI els volia matar, però al mateix temps eren republicans i van haver de mantenir fidels. Això, aquesta distinció no hi serà. I això, per mi, és la rehòstia. Gràcies, Agustí, però em semblat unes reflexions realment molt, molt suggerents. No estic sent educat, estic sent descriptiu. I a més molt clarament expressades. Jo de vegades no ets tan lineal i clar en el teu argument. La distorsió de la premsa, sí, però jo crec que sempre, és a dir, forma part del fet periodístic, de les formes que el fet periodístic és mediatitzat, de la necessitat de construir relats determinats i coherents i que el que està per veure és si una premsa en paper sobreviu, i això és un debat que predata molt, que té almenys 15 anys, pot ser més, i quina mena d'informació hi haurà. La distorsió televisiva és encara més gran, excepte que et mostra amb la càmera la presència. Per tant, diguem-ne, jo sovint, a part de que sovint quan eren canals espanyols, doncs eren intervinguts, és interessant com la manifestació feminista ha creat moda, i doncs a Madrid la corresponsal, la manifestació feminista comença a intervenir, allò, a explicar, a intentar repetir el que diuen les manifestants, i les manifestants amb eslògans la fan a callar, que és un contagi curiós. Això que indica també la complexitat de una lluita per drets civils plantejada com amb el model del 17, de classes mitjanes revoltades o revolució institucional en el futur. Els polítics amb ambicions sempre tenen escriptors amagats que els hi fan la feina, és a dir, les frases famoses de Franklin Delano Roosevelt no són de Roosevelt, les d'Eisenhower no són d'Eisenhower, les de Kennedy no són de Kennedy, sempre hi ha algú que els escriu. Kennedy no va escriure un sol llibre a la seva vida i no crec que ni tan sols els inspirés, sinó que per això estaven els diners del pare per a pagar. Per tant, hi ha un joc del que és visible i el que no és visible, que jo crec que és el que t'estàs adreçant amb una certa tensió que comparteixo, i que allò, la història d'Espanya és una història, en efecte, de funcionaris de situacions anteriors que estan sabotejant. És la raó per la qual Primo de Rivera acaba convertint una situació que tenia que durar 3 mesos en una dictadura sine die. És el gran problema de la república. I no és estranyar que en sigui un problema. És un problema també dins del franquisme al qual s'intenta donar solució dràstica, i encara tot i així les continuïtats soterrades republicanes són importants. La Guàrdia Civil, allò, com es deixa entrar gent que ha estat a la Guàrdia Nacional Republicana i com entren per la porta de darrere.
rebaixats, però entren. La idea de la falta del reformisme em sembla molt, molt suggerent, i de la preservació de l'statu quo, amb un altre matís, que és l'obsessió, és a dir, l'experiència d'octubre, entre cometes, però que és anterior i posterior i continua, és una mena d'orgia de legalisme hispànic. Jo penso que el geni hispànic, per parlar en terminologia gairebé vuitcentista, però que és molt intel·ligible i en el fons sovint és com parlen els polítics, és del tot legalista i molt poc polític. I la comprensió de reformar institucions immediatament topa amb resistències molt fortes. A veure, tu dus el llaç groc, però si jo passejo per Barcelona i veig molta gent amb llaç groc, però l'exposició de llaços grocs que hi ha a qualsevol edifici que pertany a la Generalitat és un cant bestial a no ens mouran, en un sentit extremadament conservador. Per tant, és una situació que anuncia canvis. Les situacions que anuncia canvis, que no és, si tampoc ha succeït exactament tant. Vaig tenir un, o estic al mig, és que no s'ha vingut contestar-li, millor dit, no he volgut fer els articles que em demanava, una persona influent en el medi cultural madrileny, més o menys de l'àmbit històric socialista, que va intentar temptar-me aquests dies amb una reflexió sobre el maig del 68. El problema és que soc massa americà. N'hi ha altres 68s que no hi són a París, i aquests a ell no li interessaven, li interessava el de París, que va ser el que a ell, quan tocava, quan ell tenia 18 o 19 anys, li movia. 68, en el fons, no passa gran cosa. Són les conseqüències dels fets del 68, és a dir, la retirada de De Gaulle, que porten a uns canvis que tampoc són de reforma institucional particularment profunda. La Cinquena República queda encarcarada en ella mateixa, amb una successió de presidències. Per tant, allò, sí, jo crec que hi ha un canvi, però no tinc ni idea. No sóc tan optimista com tu, és a dir, no tinc ni idea de poder entreveure per on anirà. No en clau aquesta de la resposta tòpica, la resposta sempre que li agrada fer a un historiador tòpic com Fontana, que sempre allò, quan se li demana pel futur, diu, no, jo sóc historiador, jo no sé res, allò, excepte que els meus guanyaran. Jo, com no tinc meus, doncs no sé qui guanyarà. Que tot canviarà molt, segur. Però exactament com, és complicat de veure ara. Dos comentaris. A vegades hi ha periodistes o opinadors que ja tenen l'opinió feta abans dels fets. I com deies tu, i en això estic d'acord, tot i que l'Enric Julià el vaig conèixer a Madrid i va caure bé, però a vegades no comparteixo els teus criteris, a vegades ja està tan tancat el seu criteri que busca els camins a partir dels quals pugui adaptar-lo més o menys al que passa, encara que a vegades no coincideixi del tot. Això ho fem tots, també s'ha de dir. Però, evidentment, qui té una possibilitat de marcar certa anàlisi sobre el present, doncs, evidentment, té més influència. Respecte al que deies que no hi ha coneixement real de la història d'Espanya, de fet, ho plantegem, tant l'Enric com jo, tant a la introducció com a la conclusió, com a alguns apunts, realment no, sembla impossible, però la classe política catalana, no sé l'espanyola, si té més coneixements o viu de la inèrcia i per tant ja és el seu marc mental sense haver-lo après, sinó que ja el té incorporat, però sí que hi ha un desconeixement absolut. Pretendre que aquí es podria negociar, bueno, clar, no ho sé, tota la vida pot ser, no? Però pretendre que hi hauria algun tipus de negociació, jo és que no ho he vist mai per enlloc. A mi em continua sorprenent
o la innocència o la il·lusió en què Espanya era la democràcia més plena de l'Europa occidental, o realment els historiadors catalans, però també els espanyols, hem fet molta mala feina. No tenim gens d'influència i no condicionem de cap de les maneres el pensament dels polítics. De cap de les maneres. O sigui, podem enviar llibres, però no se'ls deuen llegir mai. Els posen a la taula per quan tenen visites i que sembli més maco i que semblin persones més il·lustrades, però no com feia Aznar en aquelles mítiques entrevistes amb un llibre del Pla i no sé què allà darrere. Feia Mussolini, sí, abans d'ahir estava llegint l'entrevista amb Ludwig i explicava allò, treu, agafa el llibre de Shakespeare de darrere i em treu no sé què, tot preparat, evidentment, Mussolini no hi havia res d'improvisat. I per altra banda, una qüestió que quan vam anar a Madrid fa uns mesos ho vaig plantejar i allà no es va acabar d'entendre. Evidentment això ha sigut una revolució, o com li vulguem dir, de classes mitjanes, amb por a perdre en regressió, i que han agafat també aquest projecte com una opció de revertir un canvi de paradigma econòmic i social a nivell internacional, no a nivell català. Però per altra banda, jo també tinc la sensació de que molts dels que podem estar més o menys d'acord amb, més o menys no, absolutament d'acord amb que Catalunya esdevingui un estat, ho fem també com a últim intent d'evitar que la llengua amb la qual estic parlant i la cultura de la qual formem part desaparegui del tot. I això, quan ho vaig explicar a Madrid, no es va entendre. Ho va explicar l'Enric també, ho va explicar els dos, l'Steven Forti, que no hi és, no participava potser d'aquesta sensació, i de fet ho vam escriure a les conclusions tant l'Enric com jo de l'altre llibre, però aquesta sensació no s'entén fora d'aquí. A Irlanda ningú parla irlandès, gaèlic, és veritat, però evidentment la cultura catalana, la llengua catalana i la literatura catalana és d'una riquesa i d'una solidesa incomparablement superior amb la inexistent quasi bé cultura de moltes llengües minoritàries. Per tant, pot ser, això és un últim intent per poder dir hem mort amb un cert honor? No sé, és que a ningú li agrada, o a mi no m'agrada formar part d'una llengua i d'una cultura que tinc la sensació de que morirà d'aquí unes dècades, o que serà una petita llengua que publicaran unes novel·les de tant en tant, o hi haurà uns erudits quan els que tenim aquí entre 30 i 40 anys tinguem 80 anys, veurem els nostres llibres historiadors en català del 2010 i alguns direm, això qui ho pot llegir avui en dia aquest idioma? Jo aquesta sensació la tinc. No sé si és real i el 2050 el català tindrà una salut fantàstica, però jo aquesta sensació la tinc. I trobo que estem en un moment de decisiu per veure cap a on va, si existeix, sobreviu o no aquesta llengua i aquesta cultura. Pot no anar vinculat exclusivament a tenir un estat, però evidentment és un element que jo crec central també, més enllà de l'econòmic, de les classes mitjanes, de l'utopia disponible i molts altres temes, però aquest també hi és. No, amb por de, diguem-ne, amb un públic tan variat podríem continuar hores, però jo crec que per prudència hem de tallar-ho aquí, però jo crec que... Si algú més, jo callo. Algú més té alguna pregunta, perquè... Sí. Pregunta-te, Mercè. Pregunta't alguna cosa, critica'ns. Muchas gracias por la charla. Yo solo tenía dos preguntas y no voy a hacer reflexiones tan buenas como las que han hecho aquí, pero solo dos pequeñas preguntas y me gustaría hacerlo a los dos. La primera es, hablabas antes de la ruptura que ha supuesto no utilizar el ejército español, en este caso. Es decir, durante todo el siglo XIX y durante todo el siglo XX el ejército español ha sido un actor fundamental a la hora de luchar o reprimir ciertos movimientos en Cataluña y también, por supuesto, en el resto de España. Mi pregunta es, ¿por qué? O sea, supongo que a lo mejor ya será un adelanto de lo que aparece en el libro, pero ¿cuál es la sensación o por qué creen que el ejército español en este caso no ha sido utilizado?
Y mi segunda pregunta era, también hablabas de Cataluña como escenario europeo, es decir, la situación catalana puede extrapolarse a otras situaciones europeas, me refiero por ejemplo al caso de Escocia, que a lo mejor no tiene nada que ver, o por ejemplo, me acuerdo cuando desde Canarias veía en las noticias que Puigdemont había escarceado con líderes de los independentistas balones en Bélgica, es decir, ¿hay relación con otras realidades europeas o se podría hablar de alguna dinámica en la que el caso catalán está inmerso? A ver, contesto en castellano. El papel del ejército en realidad no lo sabemos aún. Es decir, algunos miembros de la dirección política variada del independentismo, por ejemplo, Marta Rovira, ha dicho primero televisivamente y luego ante juez que había conciencia de una posibilidad de intervención militar. Esto provocó en dos fases, es decir, cuando lo dijo en la radio, luego cuando salió su intervención judicial, provocó reacciones relativamente airadas. Hubo un comentario de la ministra de Defensa diciendo que el ejército se mantenía al margen antes, en septiembre. Entonces, estamos ante en la otra cara del problema de por qué acabamos con periódicos y fuentes y luego en el fondo cuando también tenemos las fuentes de los propios protagonistas y sus apuntes o de los diplomáticos, cuando finalmente entramos en los archivos, tampoco el historiador acaba de aclararse, tiene que crear una narrativa. Y igual que el periodista ha creado una narrativa y luego, pensando en lo que decía Agustí Colominas sobre Juliana pues, o la Isabel García Pagán, luego no quiere corregirse porque a lo mejor hay que decir «me equivoqué». Y entonces, pues, esto nos duele a todos, historiadores y periodistas juntos, no nos gusta admitir públicamente que nos equivocamos y tiene un coste muy elevado. Cuando al contrario, debería ser una cosa, decir, fantástico, es decir, es capaz de admitir que hasta ahí no había llegado y bueno, pues es decir, por lo tanto, tenemos unos índices determinados. ¿Qué significa? No lo sé. No lo sé porque no lo podemos saber. Es decir, a ver, se puede saber si a mí Cospedal me explicara en privado y pidiéndome prudencia poder intervenir, pero como no tengo gusto o disgusto conocerla, pues no puedo opinar. Y lo mismo digo de Marta Rovira, es decir, yo no sé qué se dijo en reunión de la Generalitat y qué tipo de pruebas se adujo entonces, en ese contexto, porque ya no lo explicitó, de que existía esa maniobra, esa amenaza, ese juego. Lo que me quedo es con las evidencias visibles, es decir, que no ha habido ese recurso, lo cual es en balance positivo. La revolución, en tanto que convertida en revuelta, en tumulto, no ha sido, en esencia, una violencia que requiriera una respuesta particularmente intensa. Lo cual también me parece positivo. Entonces, a partir de aquí hay un juego doble, que es, esto traerá la idea de que la política no debe tener coste o esto llevará a una política en la cual ciertas formas de presión colectiva tienen respuesta. Digamos, yo estoy de acuerdo con lo que decía Arnau, es decir, el gobierno Rajoy se encuentra, yo frecuentemente
tengo el recurso a teoría de juegos de estar por casa, es decir, estoy a años luz de un cerebro como el de John von Neumann y no tengo capacidad para hacer teoría de juegos de verdad, quiero ponerme a hacer cálculos, pero así, de manera muy rudimentaria. Hay una apuesta catalana a que se puede forzar a Rajoy a negociar y Rajoy hace la contrapuesta de que no negociará. Hace un grave error, que es insistir en que el referéndum no tendrá lugar y ahí, de ahí la intervención policial y una intervención policial que es muy torpe. Las intervenciones policiales son por definición muy torpes, es muy difícil si no es un grupo muy ducho y si no es en el fondo en una película donde el grupo muy hábil interviene, mata a 37, pero no, luego alguien viene y recoge los cadáveres y nadie se entera. Ha habido una dinámica con grandes implicaciones, pero las consecuencias de las cuales no sabemos todavía qué son. Esa es la primera pregunta. La otra, contestando, ya me he quedado sin ella. Afegeixo una cosa a aquesta primera. Jo sí que tinc la sensació segura que en el moment que sigui podrem accedir, o no ho sé, però existiran plans operatius de l'exèrcit espanyol preparats per si, com es deia, el govern de la Generalitat s'atrevia a ordenar als Mossos d'Esquadra prendre el control físic de fronteres, ports, aeroports, instal·lacions centrals nuclears, ESCO. Si això s'hagués produït, segur, m'estranyaria molt que l'exèrcit espanyol no tingués tota una sèrie de plans ja preparats per desplegar-se i, en aquest sentit, utilitzar la força coercitiva, ja no amb cops de porra, sinó com fes falta. Per què no intervé l'exèrcit l'1 d'octubre o abans? Evidentment perquè un exèrcit no està preparat per dissoldre manifestacions si no és a força de o trets a l'aire o trets reals. Els militars no donen cops de porra. També estic segur que hi havia molts alts comandaments desitjosos d'actuar, segur, perquè tota una vida sent militar per no intervenir mai és que és com una impotència manifesta, que és una professió absurda en un món pacífic, necessites guerres per actuar. Per tant, en aquest sentit, sí, segur. Entrenant la policia de Guatemala, que és allò un dels grans èxits de les forces armades espanyoles. Per tant, en aquest sentit, segurament d'aquí 20, 30, 40, 50 anys, si els arxius militars són generosos i ho permeten, segur que podrem accedir als plans per evitar el desplegament dels Mossos i el control del que sigui. I respecte a la segona de les connexions europees i que afegeixi tu, jo no ho compararia tant amb el nacionalisme valor o l'escocès, sinó amb tot el corrent de fons social i de diferents moviments i diferents tipus que en els últims 5-10 anys han recorregut a Europa com a efecte de crisis econòmiques i canvis socials i que Catalunya té una traducció inevitable en la qüestió nacional. És a dir, quan l'exdiputat Coscubiela o els comuns o l'excompany de departament, o encara ho és, de bastant excedència, el Xavi Domènech, volen focalitzar-ho tot a la qüestió nacional, també demostren o que no coneixen la història de Catalunya o que volen obviar-la. La història de Catalunya, de moment, fins avui en dia, tot moviment de protesta fort al llarg del segle XX ha d'acabar també convergint d'alguna manera amb la qüestió nacional. Potser d'aquí 30 anys això no és així. I una qüestió que també diem en el llibre i que crec, en aquest sentit, parlant de l'exèrcit, és important. No hi ha intervingut l'exèrcit, però la societat catalana tampoc ha sigut violenta com ho va ser al llarg del segle XIX i del segle XX. Quantes revoltes ja hi van haver a Barcelona el XIX i el XX? Això també ha canviat. Ha sigut un moviment absolutament pacífic, però si un dava les manifestacions i en molts actes, jo crec que també, com a tot moviment de masses, hi havia gent que tenia ganes d'alguna cosa més. També a les manifestacions espanyolistes, evidentment. Per tant, no hi ha hagut violència del voltatge per cap dels dos bàndols. Això, evidentment, fantàstic, no? Millor que no mori ningú a la vida.
però pretendre reformar l'estat espanyol o canviar o marxar de l'estat espanyol així de la llei a la llei es fa bastant o altament improbable. Estic bàsicament d'acord amb el plantejament, excepte amb una cosa, que és que existeix una pregunta, és a dir, com a historiador, mirant enrere, sempre ha estat així. I, diguem-ne, he vist la dinàmica del procés d'aquesta manera. Ara, allò... es podria fer, realitzar un canvi social sense violència? No ho sé. És a dir, no ho sé, senzillament, és a dir, no ho considero probable, però a força de que hi ha molta gent que insisteix en que sigui possible, em quedo amb la possibilitat oberta. En cert sentit, estem intercanviant rols. És a dir, tu estàs dient el que jo dic normalment i viceversa. Però és un... És a dir, deixo la porta mínimament entreoberta que allò es pugui produir canvi sense violència. Normalment, quan es produeix, és perquè la situació està molt determinada i perquè, pensant en el 14 d'abril de 1931, és a dir, si el govern dispara, perd. I si el govern no dispara, perd. Aquí volem dir l'octubre català, si intervé amb moderació, i jo crec que hagués pogut fer-ho amb major moderació i per tant major èxit, pot aturar el cop, literalment. A partir d'aquí, la cosa tenia que continuar. La sorpresa a partir de les eleccions del 21 de desembre és que ni continua ni deixa de continuar. És a dir, ni s'estabilitza en un sentit que recupera el fil, ni deixa de fer-ho. A partir d'aquí, doncs, hi ha molts elements a reflexionar sobre la capacitat d'intervenció de la judicatura, allò de l'escàs tacte i escàs sentit, la manca total de do de l'oportunitat que ha mostrat la judicatura al llarg d'aquest procés. Punts suspensius. Tens alguna pregunta, Josep, algú? Si no... Tenim l'èxit que els estudiants estan preguntant, això és... Bueno, una pregunta o reflexió, no sé, bueno, yo soy andaluz, soy de Huelva y coincidí que venía aquí cuando empezó todo el movimiento, en septiembre. Entonces, para mí es muy interesante contrastar las dos realidades y ver en realidad que ninguno de los dos discursos coinciden con la realidad. O sea, el discurso, digamos, aunque hay muchos, pero independentista hacia mi zona no se corresponde, pero el propio nacionalista de mi zona hacia este territorio tampoco se corresponde, ni mucho menos. Entonces, desde mi posición, yo me sentía en un intermedio, porque realmente no comprendía, o sea, que sea sincero. No tenía ninguna comprensión y me pareció sobre todo muy interesante que al final es un movimiento de redes sociales, o sea, es un movimiento distinto, es un movimiento en el que las propias redes sociales han representado una realidad muy distinta a lo que los propios discursos aludían. Entonces, realmente estos pequeños micros medios sociales, porque eran pequeños momentos de los movimientos, no sé hasta qué punto han representado estos movimientos o lo han incitado o lo contrario, y no sé hasta qué punto estos han influenciado en los discursos independentistas o no independentistas. Y creo, bueno, eso creo que es evidente que este movimiento catalán ha generado el movimiento nacionalista español, que, bueno, a mí me sorprendió muchísimo, por ejemplo, en Huelva, cuando volví, muchísimas banderas, que eso no lo he visto yo en mi vida. Muchísimas banderas nacionales, que eso no lo he visto yo nunca en mi vida. Entonces... El panorama de Madrid a finales de septiembre era mimético con un 11 de septiembre exuberante, solamente que...
en respuesta, es decir, al revés, pero mimético, sí, sí. Es decir, imitando. Y el neonacionalismo español aparecido ahora no remite, en las manifestaciones españolistas me encontraba de vez en cuando la bandera integrista, es decir, con el Sagrado Corazón en medio, que me dejó turulato, pero también Nueva Democracia, falangistas, jóvenes con gritos falangistas, pero eran elementos minoritarios que o se daban el gustazo de lanzar su mensaje y sentirse no rechazados y de pretender un protagonismo desde la minoría, pero el discurso mayoritario era no somos fachas. Pero ese discurso que me parece muy interesante, desde la óptica del historiador, siempre ha existido muchas opiniones, pero ahora los nuevos medios lo registran. Entonces no sé si esos nuevos registros han provocado que no exista una línea única y han, quizá, aunque todavía no termina el proceso, han disminuido este movimiento de septiembre, octubre, o no lo han permitido que continúe con esa misma intensidad. No sé si hasta qué punto eso ha podido influir, esos nuevos medios en el que ha habido una mayor pluralidad de opiniones. No sé hasta qué punto eso ha podido... Una cierta coralidad. Arnau y yo estamos totalmente de acuerdo en que toda la dinámica ocurrida en Cataluña tiene una centralidad de medios sociales y que eso lo hace tremendamente nuevo. Es decir, hay desconcierto en la prensa, hay desconcierto en radio, televisión, no acaban de poder orientarse durante los hechos y después, intentan seguirlo pero les cuesta, y las dinámicas populares participativas tienen una potencia que para alguien tan profundamente, es decir, para un viejo como yo, es decir, profundamente fruto del siglo XX, es extraordinariamente diferente. Es decir, algo está pasando. Por eso he estado insistiendo en lo que argumentaba ahora, que, o hace unos minutos, en que aquello, hay un cambio, pero ¿qué sentido tiene ese cambio? ¿Cómo se plasma? Porque no sé, es decir, pregunta clave Grillini y las elecciones italianas, pero obsesión de Enrique Juliana en La Vanguardia, por ejemplo. Es decir, ¿hasta qué punto puede una dinámica basada en redes sociales reemplazar partidos políticos? Esta es la gran pregunta. Puede que a corto término no haya podido reemplazar, es lo que estábamos de acuerdo y debatiendo a la vez Arnau y yo, que es si pueden reemplazar la dinámica insurreccional básicamente de decimonónica, y si eso, con sus traducciones siglo XX, pero las traducciones siglo XX hacia el guerrillerismo, sea rural, sea urbano, en general fracasan. A la larga, la violencia del ejército es superior a la violencia de la disidencia política. Y luego la tercera violencia, que es, pensando en Colombia, la de el fenómeno narco. En estos momentos estás hablando de Huelva, pero si nos corremos un poquito, pues a Cádiz y nos vamos hacia la línea, aquello no lo controla la Guardia Civil, pero de ninguna manera. Es decir, hay un fenómeno de disidencia armada real, solamente que es criminal y que tiene una base extranjera, que es Gibraltar. Y esta es una situación de la cual pues, no gusta hablar. El discurso de los mandos policiales es más policías, pero los otros muestran mayores recursos, mayor audacia, mayor ingenio. Entonces, la frontera entre lo que es pacífico y la traducción de redes sociales en cambio, ¿cómo se traduce en actuación política? Esto ahora mismo no lo sabe nadie. No, nadie tiene la llave, nadie tiene la fórmula para entender esto. Pero está ahí planteada
i això és el que plantejan els fets catalans. Bueno, como personas viviendo en Cataluña, porque no creo que Ucelay sea catalán, ¿esperabas una revolución, un cambio después del 1 de octubre? O sea, ¿qué esperaban de lo que iba a suceder? Porque yo llegué 20 días antes y sí, había mucha manifestación, era muy visible, incluso en una celebración que había, incluso votaron las papeletas, era muy, muy visible. En redes sociales, por lo menos en las mías, no, porque pues vengo de Colombia. Pero, por ejemplo, la señora con la que vivía estaba en un grupo de WhatsApp y se comunicaban qué iban a hacer, qué esperaban de todo el proceso. A veure. A la vida un no sap mai què esperar, no? Del futur... una part catalana, no hi ha problema, no? Una part d'aquestes classes mitjanes que es manifestaven i que donaven suport al govern de la Generalitat, jo crec que, encara que fos una part minoritària, però una part substancial, hagués estat disposada a provocar tumultos de veritat. Que el govern de la Generalitat el 27 decidís prendre la decisió que va prendre, amb el pas del temps ho analitzarem com un acte de responsabilitat o com una rendició o el que sigui. Hi havia una gran bombolla de falsa realitat, d'il·luminisme, allò d'il·luminats i de gent que no tenia una percepció real del que és la vida política i les relacions internacionals, ens reconeixen... Bueno, poder sí, però si som historiadors o volem ser, sabrem que molts canvis transcendentals al llarg de la història ningú els preveia 24 hores o 48 hores abans. I de fet molts canvis o molts factors importants de la història no venen amb una motxilla carregadíssima d'arguments extremadament sòlids. Per tant, avui en dia ens pot semblar molt ridícul que 2 milions de persones pensessin que 2 milions de persones pensessin i eren favorables i d'altres també s'ho creien. És a dir, el fet que apareguessin banderes espanyoles a Huelva, a Madrid i a Barcelona i tot plegat era perquè per primera vegada algú es creia que el perill de que Catalunya s'independitzés era real. Avui en dia els jutges o qui sigui, fins i tot els propis consellers i membres d'Esquerra o del PDeCAT que van a declarar diuen que tot era virtual, bueno, és el que diuen ara, és una defensa legítima davant d'un tribunal, ningú vol anar a la presó, però la sensació és que això era real, que això era real. I la sensació la va tenir tothom, que era real. Quin percentatge de realisme hi ha en aquesta percepció de la realitat? Bueno, això, quan passa el fet, tots mirem enrere i li trobem una certa lògica. Bueno, tots els passos que van fer no conduïen a res efectiu. Bueno, jo tenia... no era una creença religiosa ni un dogma, però sí la sensació de que arribarien fins a un punt d'ordenar els Mossos d'Esquadra doncs, fer les accions que si vols portar a la pràctica això doncs s'han de fer. També se'n plantejaven molts dubtes. No s'ha arribat al 51%. Som una minoria que ens imposem a la majoria? Bueno, hi ha molts dubtes existencials, personals, col·lectius, polítics. Hagués tingut més lògica frenar el 2015 quan no s'arriba al 51 que no allargar-ho fins aquí pretenent que la pressió modificaria l'altra banda? S'han evidenciat les dues Catalunyes que han existit de sempre però que fins ara havien pogut anar allò surfejant la realitat? Bueno, es podrem viure després de l'octubre del 17 de la mateixa manera a Catalunya? Jo no ho sé. Ens odiem uns als altres o no? Hi ha molta gent que sí. No sé si s'esveirà aquest odi o aquesta animadversió amb el pas dels mesos i els anys, però estem ara mateix en una societat on quan tu coneixes algú
pots viure al marge de la política, hi ha molta gent, eh? Al final hi ha dos sectors i un tercer que viu al marge de tot i ben feliç que és, no? A vegades, i el passaport que tingui li és igual, si donen un passaport d'Andorra, doncs, o de Catalunya o d'Espanya, li és igual. Però sí que hi ha persones que quan coneixes algun desconegut reflexiona sobre de quin sector és, o d'altres que si saben que tu intervens en tertúlies de no sé on i que penses això, ja marquen distàncies. Per tant, eren tots els independentistes eren persones sense coneixements i que vivien en la il·lusió permanent? No. En tot moviment de masses hi ha una certa utopia, però en aquest cas semblava que es podia intentar l'èxit, evidentment ja no el garanteix mai ningú, però la sensació de que 50-60 mil persones estaven disposades a envair, jo què sé, les pistes de l'aeroport del Prat, assetjar les comissaries de la Guàrdia Civil a Gràcia, a Barcelona, sense violència, però amb violència sense armes, jo és que ho veig, és que ho veig ben clar. S'hagués produït. Quina hagués sigut la reacció del govern espanyol? No ho sé. Quants Mossos d'Esquadra haguessin obeït aquestes ordres i quants no? Tampoc ho sé. Però potser Puigdemont d'aquí 10 anys el lluem com el responsable d'haver evitat des de saber què. Ho veurem. És molt fàcil des del present mirar el passat. I, bueno, és el que té la vida humana. No? Si us sembla bé, ho deixem aquí perquè tots sabem l'hora que és. A mi em sembla que, com deia al principi, segurament no hem parlat d'història, però sí que hem posat elements que ajudaran a escriure la història i, per tant, jo penso que el seminari d'avui ha estat especialment interessant i per això no l'he volgut tallar. I com un últim punt personal, jo et diré que l'octubre estava angoixat i ara no. Vull dir, és una sensació, però realment a l'octubre jo tenia angoixa, vull dir, perquè tenia la sensació que no estava explicant història, sinó que estava vivint com a ciutadà, com tots nosaltres, una història que jo no podia controlar, però que era evident que anàvem cap a un xoc i des de la meva modesta perspectiva, que no hi haguin morts, jo tampoc parlaria d'odi, és a dir, potser sí que hi ha diferències, però a odi no crec que s'hagi arribat. Si podia haver arribat, segurament si podia haver arribat, però penso que és de les millors conclusions que un podia treure del tumulto de les meditacions sobre l'octubre català del 2017. Només em falta una cosa, demanar un aplaudiment pels autors. I les nostres gràcies a tothom.